La caseta de xocolata. Fa quizà quants anys, dos nens que eren germans, un es deia Zipi i l'altre Zape. Vivien a una casa molt petita. Els pares eren pobres i tenien poca cosa. Un dia, Zipi i el Zape van anar al bosc per a veure si trobaven alguna cosa, per poder ajudar els pares. Després, el Zipi i el Zape van entrar al bosc i al bosc van trobar una caseta de xocolata i ells no sabien que era la casa de la fada. Van entrar a la casa i van entrar amb molt de silenci i van veure que no hi havia ningú i sí que hi havia la fada, però no la veien perquè era màgica. Es van fer de nit i van veure a la fada i llavors els i va preparar dos llits i quan es van despertar la fada els hi van donar una moneda màgica per ajudar els pares. Aquella moneda els ajudava a tenir diners i menjar. Quan van arribar a casa i ho van explicar tot als seus pares, es van posar molt contents. Algun dia el Zipi i la Zape anaven a la caseta de xocolata per veure la fada. Tots van ser molt feliços i el que no vulgui creure que ho vagi a veure.